Benvinguts i benvingudes a aquest webinari sobre seguiment de l'estudiant a l'aula virtual. Com comentava a l'inici, no? Alguns de vosaltres heu expressat que no teníeu moltes nocions respecte a com fer aquest seguiment. Per tant, crec que aquesta sessió us serà de molta utilitat. I amagaré aquesta vista. Vale. I bé, simplement comentar-vos, no?, que no es tracta de fer de policies dintre del campus virtual, sinó que simplement us donem algunes eines que us ajudin a detectar, pues, possibles situacions d'abandonament, no?, o possibles despenjaments de les vostres assignatures. Més que res, pues, perquè pugueu reconduir la situació i intentar, pues, que aquest estudiant no abandoni, no?, no deixi de banda la vostra assignatura. Així doncs, per començar, us diré que a través d'aquesta presentació el que volem és que veguem mica en mica les diverses eines que tenim al campus virtual que ens permeten fer aquest seguiment i després, en una aula d'exemple, us mostraré com arribar a les diverses eines. Val? Però sí que ens agradaria que a través d'aquesta presentació, doncs, quedessin clars els conceptes principals per després poder-ho veure en un espai real, val? Un espai de pràctiques. Així doncs, el primer aspecte que veurem referent a com fer el seguiment dels nostres estudiants seria mitjançant l'enllaç dels participants. Com sabeu, dintre de l'aula virtual teniu un apartat on teniu la llista de tots els estudiants i tenim una sèrie de filtres que ens ajuden a filtrar, si més no, aquesta informació. I una de les columnes que ens dona molta informació respecte al seguiment seria aquesta de l'últim accés al curs. Com podem veure aquí, doncs, trobem que hi ha estudiants que no han entrat mai, no? I si potser aquesta assignatura acaba de començar o ja fa un parell de setmanes que s'ha iniciat, potser és el moment de passar per aquí, per la llista de participants, i fer un toc a aquestes persones que no han accedit encara, no? I com ho podem fer? Doncs mireu, a través de l'apartat de participants, quan seleccionem amb el checkbox de l'esquerra del seu nom a aquest participant, en concret podríem agafar l'alumne 2, si el seleccionem i anem al desplegable del final de la pàgina, li podem enviar un missatge privat per missatgeria del campus virtual. Llavors, des d'aquesta mateixa plana, diguéssim que podem detectar qui no ha accedit mai i, a més, podem enviar-li un missatge. Per tant, com a molt accessible, no? Molt fàcil d'arribar. Molt bé. Recordar això, que aquest missatge s'entregaria mitjançant missatgeria del campus virtual i que és possible que, depenent de les preferències de notificació que tingui aquest estudiant, rebi o no aquest missatge en còpia al seu correu electrònic, d'acord? Però és l'eina de missatgeria que tenim incorporada al campus virtual. Després tenim una part força important per a fer el seguiment, que és aquesta dels informes. Per arribar als informes, després ho veurem, és molt fàcil d'arribar, i entre els informes que ens mostra l'aula virtual tenim els de registres, que no els mirarem avui, i després tenim l'informe d'activitat, el de participació al curs i el de completació de l'activitat. És possible que en els vostres espais d'aules virtuals en els que impartiu docència, aquest últim, l'informe de completació de l'activitat, no us aparegui. I això és degut a que és possible que, si no teniu cap activitat o recurs configurat amb aquest aspecte, amb el compliment o amb la completació de l'activitat, no us apareix aquest informe. Per tant, aquest aspecte de configuració també el tractarem avui, que a més incorpora una sèrie de millores pel que fa a la vista que té l'estudiant de tot plegat, no? Parlarem no només del seguiment que nosaltres podem fer a l'estudiant, no? De seguir-li la seva pista a través de l'aula virtual, sinó que també, precisament aquesta eina també ajuda a l'estudiant a fer un seguiment de la seva activitat. Molt bé. Comencem pel primer. L'informe d'activitat és un informe molt bàsic, que l'única informació que ens aporta és
el número de clics que han fet certs usuaris i el darrer accés a aquest recurs o activitat. Val? Com podem veure a la captura de pantalla, totes les activitats i recursos que estan dintre de l'aula virtual es mostren aquí llistades per ordre lògic, no? Tal com apareixen dintre de l'aula virtual, i la columna del mig ens mostra el nombre de visualitzacions que Moodle ho tradueix en clics, és a dir, el nombre de clics que han fet una sèrie d'usuaris. Per tant, en aquest cas, no podem saber quin tipus d'interacció ha fet amb el recurs o l'activitat ni quines persones ho han fet. Simplement tenim un número total. I després, la darrera columna ens informa de l'últim accés que ha hagut a aquest recurs o activitat. Val? Per tant, aquest informe, tot i ser molt bàsic, ens pot ajudar, per exemple, a si acabem de penjar un document PDF a l'aula amb instruccions d'una activitat en concret, una sortida, una jornada, el que sigui, doncs aquí fàcilment podríem veure si els estudiants hi han accedit, no? si ha causat furor aquest recurs i els estudiants han accedit. Però, com us dic, de manera com a molt superficial. També indicar-vos que en aquest informe també es registren els clics que ha fet el docent. Val? Per tant, per exemple, al recurs de planificació de l'assignatura, quan vaig treure aquesta captura, doncs potser aquest clic era el clic que vaig fer jo com a docent. No? Doncs és un clic i un únic usuari. Seguim. Pel que fa a l'informe de participació al curs, aquest ja ens permet fer una filtració una mica més acurada i una mica més personalitzada, perquè, de fet, la informació que ens aporta ja ens indica qui ha fet què, d'acord? I a través dels filtres que trobem a la barra superior, podem filtrar el tipus d'activitat o recurs del que volem consultar, el període determinat, quin és el rol que volem explorar, normalment sempre voldrem saber què estan fent els estudiants, per tant, estudiant, i podem escollir quin tipus d'acció s'ha realitzat. L'acció dependrà una mica també del tipus de recurs o activitat que vulguem cercar. Val? Si estem cercant, per exemple, un qüestionari, podrem veure les accions de visualització i d'enviament, igual que en la tasca. Mentre que en un recurs tipus PDF o pàgina del campus virtual, només podrem visualitzar les visualitzacions, val? Que, torno a repetir, que Moodle ho tradueix com a clics. I després, a més, si dintre de l'aula virtual tenim grups, també podrem fer aquest filtre per grups. Fet que és molt interessant, sobretot quan compartim espai amb més docents, no? Que tenen altres grups de matrícula, per exemple. Llavors, un cop hem decidit quins aspectes volem consultar, fem clic al botó d'endavant i se'ns carrega aquest informe. Com veiem, ens llista tots els estudiants, ens informa de si han fet o no l'acció que volíem filtrar, que en aquest cas era la d'enviament, i una columna per seleccionar els estudiants. A la columna central, la de l'enviament, ens informa si l'estudiant ha fet l'enviament o no. I fins i tot, entre parèntesis, ens mostra les visualitzacions. I torno a repetir, visualitzacions com si fossin clics. Val? Per què? Doncs, per exemple, ens posem en la situació de l'alum 2. L'alum 2 ha fet l'enviament d'aquest qüestionari d'autoavaluació del tema 1 i ens diu que sí. I ens diu 4. Aquest 4 no representa que ha fet l'intent 4 vegades, sinó que ha accedit a fer el qüestionari 4 vegades i potser 2 d'aquestes les ha enviat i potser altres 2 no. És a dir, que registra en el moment en el que l'estudiant comença l'intent, diguéssim. Val? Us ho dic a mode d'exemple. Val? Tampoc no cal que ens fixem massa en aquest detall de la quantitat, sinó que simplement si estem filtrant una activitat en la que requereix un enviament, doncs ja ens podem cerciorar de que aquestes persones que ens apareixen com a sí a la columna d'enviament és que ja han fet la tramesa o l'enviament de l'activitat que sigui. Val? Per tant, què més podem fer a partir d'aquest informe? Perdó.
Doncs podem seleccionar aquelles persones que no l'han realitzat fins ara, amb aquests botonets que tenim a sota, ho tenim molt fàcil, no? Perquè fins i tot tenim un que ens permet seleccionar a tots els que no han fet aquesta activitat. I a partir d'aquí també els hi podem enviar un missatge a través de la missatgeria, igual que ho fèiem des de la pantalla de participants. Val? També ho podem fer, evidentment, de les persones que s'hi van fent, perquè no sempre ens hem de fixar en els aspectes negatius, no? Però pel que fa al seguiment, ens interessa més centrar-nos en aquelles persones que no estan seguint l'assignatura. Molt bé. I per últim, tenim l'informe de la completació d'activitat, que és aquest que us deia, que si vosaltres a la vostra aula virtual no teniu cap activitat que tingui configurada aquest paràmetre, que tingui configurat aquest paràmetre, no us apareixerà per defecte. Per tant, avui us mostraré com ho podem configurar i de quines maneres per obtenir aquest informe que és tan visual. Com podem veure, a les fileres se'ns llisten tots els estudiants i les columnes representen cadascun dels recursos o activitats que tenen configurat aquest seguiment de la completació. Val? Fins i tot podem veure que hi ha una diferència de colors, de la línia externa del quadrat, no? Aspectes que a continuació us comentaré. Molt bé, què és això de la completació de l'activitat? Com es pot configurar? Etcètera, etcètera. Per definició, la completació de l'activitat és una sèrie de criteris que nosaltres podem establir els diversos recursos i activitats per decidir que aquella activitat està completada. Aquesta completació es pot configurar de manera, o sigui, es pot establir perquè sigui de manera manual, que sigui el propi estudiant qui decideixi si aquella activitat està completa o no, o pot ser de manera automàtica a través d'una sèrie de criteris, val? I depenent de l'activitat, aquests criteris poden variar. Llavors, pel que us comentava de les diferències en la línia de contorn d'aquest quadre i dels colors, us avanço que la línia discontínua correspon a aquella configuració de la completació de l'activitat per condicions automàtiques i la línia contínua és per quan aquella activitat té una configuració manual en el que l'estudiant pot fer clic a sobre per indicar que aquella activitat o aquell recurs ja s'ha completat, ja s'ha visualitzat o ja s'ha completat. Val? Pel que fa als colors, i a moda de curiositat, potser no cal indagar tant, els blaus són en aquells casos en els que la visualització és requerida o simplement la visualització és requerida, i en el cas en els que ens apareix de color verd o color vermell és perquè hi ha algun aspecte de qualificació que intervé en aquesta completació de l'activitat. Per exemple, configurem la completació de l'activitat d'un qüestionari i li diem que es mostri com ha completat quan l'estudiant hagi fet un intent i l'hagi aprovat. Si no l'aprova, li apareix la creu. Si l'aprova, li apareixeria el xec verd. Sí? A mode de curiositat, però és una cosa que sol sortir. Molt bé. Dir-vos també que tot aquest aspecte del seguiment de la completació ve definit a nivell d'aula, no? A nivell de la vostra aula virtual de les diverses assignatures. Per tant, també és possible que actualment no hauria de passar, si no ho heu tocat per defecte, ja teniu activat el seguiment de la completació a nivell d'aula, però és possible que en algun cas, que ja ens hem trobat, això no sigui així. I per tant, quan vosaltres aneu als recursos i a les activitats, no us apareixeria l'opció d'afegir aquest seguiment de la completació. Per tant, és possible que a nivell d'aula virtual aquest paràmetre estigui deshabilitat. Simplement que ho tingueu en compte. Després també us ensenyaré on està. Molt bé, com us avançava una mica, l'aspecte que té el seguiment de la completació dintre de l'aula virtual seria aquest, no? Al costat dret dels recursos i les activitats tenim el quadret, que en principi surt buit, ja sigui línia contínua o discontínua, depenent de la modalitat de completació, però buit. I no és fins que l'estudiant fa la interacció, si és manual, o compleix les condicions que hem
que hem definit que aquesta activitat apareix completada. Mireu, aquí us mostro les opcions que podem establir els recursos i les activitats. Com us deia, per defecte, nosaltres tots els recursos i activitats, si tenim a nivell d'aula virtual el seguiment del complexe activat, quan anem a l'edició dels paràmetres de qualsevol recurs o activitat, trobarem un apartat on ens parla del seguiment de la complexió. Aquí, per defecte, ens diu que no s'indica la complexió de l'activitat, però al desplegable podem seleccionar que l'estudiant pugui marcar de forma manual l'activitat com a completada o que es mostri l'activitat com a completada si es compleixen una sèrie de condicions. Que és que aquesta darrera potser és com la més interessant, no? Que de manera automàtica ja l'aparegui l'estudiant si està completada o no. I també la que potser ens és més útil a nosaltres a l'hora de fer el seguiment. Perquè si deixem en mans de l'estudiant que assenyali aquest aspecte, doncs és possible que tinguem informació sesgada, no? Molt bé. Seguim. A quines activitats i recursos es pot configurar el seguiment de la complexió? Actualment, totes les activitats i tots els recursos ho permeten activar, però cal dir que els recursos només tenim el criteri de visualització perquè, evidentment, els recursos no requereixen d'una interacció per part de l'estudiant. És a dir, per exemple, si jo tinc una carpeta, doncs l'únic aspecte que jo puc registrar, o el Moodle, l'únic aspecte que pot registrar és el número de clics, per tant, visualitzacions, però en cap cas podrem saber si ha entès el contingut, si s'ha descarregat un document, etcètera, etcètera. Val? Per tant, el que registra són les visualitzacions, els clics. Per altra banda, tenim les activitats, que depenent del tipus d'activitats que siguin, podem tindre una certa interacció o una altra. Com que normalment estem acostumats a treballar amb tasques, qüestionaris i fòrums, doncs, potser per dir-ho una miqueta per sobre, doncs la tasca, a diferència del fòrum, el que té és que podem establir que requerit un enviament per part de l'estudiant o el de la qualificació, no? A banda del de visualització, que aquest és comú per tots els recursos i totes les activitats. I el fòrum, per altra banda, també et permet afegir condicions de compliment que estan relacionades amb el nombre d'enviament de posts, per exemple. Val? Per tant, aquí sí que us diria que exploréssiu una mica quines són les activitats que vosaltres feu servir més sovint i a partir d'aquí decidiu quines són les condicions de complexió que més s'ajusten a les vostres necessitats de cara a fer un bon seguiment. Molt bé, com us avançava, no? Pel que fa a recursos, com serien pàgines, PDFs, documents, carpetes, etc. A la complexió de l'activitat només es pot marcar la visualització requerida. Val? Bueno, i l'aspecte de la data, que també és comú per a tots. Per altra banda, a les activitats, per exemple, en el cas de la tasca, tenim, a banda de la visualització requerida i el tema de la data de complexió, tenim la qualificació requerida, que es divideix en dos indicadors. El fet de que l'estudiant ha de trametre quelcom per mostrar que aquella activitat està completada o que, per altra banda, hi ha una qualificació requerida per completar aquesta activitat. Val? Nosaltres, per recomanar i de cara a fer un bon seguiment, creiem que la que més informació us pot donar és la de que cal que l'estudiant trameti quelcom per completar l'activitat, perquè d'alguna manera després l'aspecte de la qualificació ja recau en la tasca del docent, no? Per tant, si l'estudiant ja ens ha fet la tramesa, ja podem considerar que aquella activitat s'ha completat per la seva part. Molt bé. Ara bé, us he comentat que la complexió de l'activitat és un aspecte que s'ha de configurar, com heu vist, de cada recurs i cada activitat de l'aula virtual. Però què passa si ja tinc tots els recursos a l'aula virtual i m'agradaria implementar ara, de cara al segon quadrimestre, aquest seguiment de la complexió? Doncs tenim diverses opcions.
Quan ja tenim els recursos dintre de l'aula, el que hauríem de fer seria una edició en massa de la compleció de l'activitat, que el que ens permet és que de manera massiva, evidentment com el seu propi nom indica, seleccionar una sèrie de recursos o activitats i de manera conjunta afegir-los aquest criteri de seguiment de la compleció. Val? Si per defecte estic pensant en crear una assignatura des de zero i tinc previst que vull fer servir aquest seguiment de la compleció, una altra de les eines que ens pot servir seria el de definir la compleció de l'activitat per defecte. D'aquesta manera, jo puc definir que a totes les tasques que vaig incorporant a l'aula virtual o a tots els qüestionaris, o etcètera, etcètera, tingui una configuració de la compleció d'activitat determinada. Val? D'aquesta manera, jo cada cop que afegeixi una activitat d'aquell tipus o un recurs d'aquell tipus, ja no hagi de patir en configurar aquell aspecte, perquè ja vindrà configurat per defecte. Aspecte que doncs, pot agilitzar el procés de definició d'una nova aula virtual. Però potser el que més ens interessa ara, no? Que ja hem iniciat el curs i que ja possiblement tenim les nostres aules plenes de continguts, seria aquesta d'edició en massa, que després us explicaré més en detall. Llavors, respecte a més, quins avantatges ens aporta aquest fet del seguiment de la compleció a l'aula virtual, i ja no només a nosaltres com a docents, sinó que més de cara a l'estudiant, seria el fet de que si nosaltres tenim una aula virtual en la que, m'ho invento, tenim tres activitats que són obligatòries i un test final, podem definir la compleció d'activitat per aquestes tres tasques i aquest qüestionari final i, d'alguna manera, l'estudiant el que veu al seu tauler és en quin moment, en quin percentatge, o mostra en percentatge, quin moment de compliment està en X moment, no? Pues en iniciar el curs pues tindrà un 0 de compliment, però quan ja hagi passat les tres activitats pues tindrà un 75 possiblement i quan ja acabi amb el test final tindrà el 100%. D'alguna manera, visualment, és un indicador que pot facilitar a l'estudiant la navegació, no? També entre totes les seves aules i li dona informació del seu seguiment. Val? A més, també un altre aspecte que es podria relacionar amb aquest seguiment o amb aquest aspecte de facilitar a l'estudiant que faci el seu propi seguiment de la assignatura seria l'ús de la cronologia. Vosaltres com a docent també teniu aquest bloc, si entreu al tauler, i aquí el que podem veure són els esdeveniments propers. Val? Llavors, aquí recalcar, no?, que vosaltres com a docents, igual que podeu configurar la compleció de l'activitat concreta o el tipus de document que cal que l'estudiant em lliuri, és molt útil, evidentment, posar la data de lliurament o venciment per a que l'estudiant li reflexi això al calendari i el calendari ho aboqui aquí al quadre de cronologia. Val? Això com a aspecte extra de seguiment o que pot ajudar al seguiment per part de l'estudiant. Sí? I això serien una mica les novetats que teníem de la versió anterior del campus virtual, però les recordem perquè van ser una mica un abans i un després en aquest aspecte també. Val? Molt bé. Fins aquí una mica les eines del seguiment de la compleció. Ara anirem a una aula virtual d'exemple i anirem veient de nou aquestes eines de mica en mica, d'acord? Perquè sapigueu on ubicar-les, on està, quina informació, el tema dels filtres, val? I així, si ara no teniu cap dubte o si teniu algun dubte, potser amb l'exemple pràctic ho podem acabar de resoldre, vale? Si teniu algun dubte, mentre vaig canviant de pàgina, ho podem resoldre, d'acord? En principi el xat està tot bé. Si algú vol intervenir, pot obrir el micròfon i aprofitar i fer la pregunta. Perfecte. Doncs mireu, ara he entrat en el rol d'una professora, entro a una assignatura en concret i en aquesta ja podem veure que ja ha fet la configuració del seguiment de la compleció. Com us deia abans,
el com apareix, el com es visualitza a l'aula virtual seria a través d'aquests checkbox que es situen al costat dret de cada recurs o activitat i, depenent del tipus de quadre, si és de línia contínua o discontínua, m'indica si, si el seguiment de la compleció s'ha configurat per fer-se de manera manual, com en aquest cas, per exemple, o de manera automàtica, com seria en aquest cas d'aquí. Val? Perfecte. Anem, primer de tot, a seguir una mica els passos que hem vist al campus virtual. Primerament, la informació que ens ofereix l'apartat de participants. Si anem a participants, puc veure l'últim accés, clicant a sobre el puc ordenar de manera ascendent o descendent, val? I puc veure doncs, que l'alum 2 no ha accedit mai encara. Doncs el puc seleccionar i al desplegar-lo del final li dic enviar un missatge. Automàticament se m'obre una finestra emergent en la que puc escriure el missatge i enviar-ho. Si selecciono més de dues persones, no patiu perquè aquest missatge s'enviarà de manera individual. Per tant, tingueu en compte, no?, que si fem algun missatge doncs, més personalitzat on ens referim a la persona pel seu nom, per exemple, doncs ho haurem d'enviar cadascun per separat i si volem enviar un missatge massiu ho podem fer perquè si no fem cap referència al nom de l'estudiant, doncs un cop ho enviem aquest s'enviarà de manera personalitzada, és a dir, individualitzada, millor dit. Ja m'informa de que s'ha enviat el missatge i recordar-vos doncs, que aquest missatge l'hem enviat a través de la missatgeria. Nosaltres, com a persona que hem enviat aquest missatge, no rebrem cap correu electrònic informant d'aquest enviament, no? Com sol passar amb els fòrums, per exemple, quan fem un post al tauler d'avisos i notícies o al fòrum de dubtes. Amb la missatgeria normalment no passa. I simplement indicar-vos que si heu de fer algun aclariment més o afegir més informació, sempre podeu recuperar el vostre missatge des de la bafarada i l'últim missatge enviat. Val? I aquí podríeu afegir més comentaris si fos necessari. D'acord? Així podria enviar. Perfecte. Molt bé. Això pel que fa als participants. Tornem a l'aula virtual i anem a veure com arribem als informes. Per arribar als informes, anirem a la rodeta d'engranatge, més i informes. Ah, mireu, un aspecte que no surt a la captura de pantalla, perquè la captura de pantalla, perdoneu, és anterior, és aquest enllaç a actualitzar totes les dates de l'aula virtual, que va ser una de les incorporacions al campus virtual també, no?, per facilitar-vos la tasca com a docents a l'hora de fer la importació de materials i actualitzar els lliuraments, les dates de lliurament, per exemple, no? Llavors, traient aquest incís, tindríem els registres, que hem dit que no hi entraríem avui, i els informes d'activitat, el de participació al curs i el de compleció d'activitat. Després entrarem a una altra assignatura on no tinc cap activitat establerta amb aquesta configuració de la compleció de l'activitat perquè vegeu que realment aquest enllaç no apareix. Anem a veure l'informe d'activitat. Molt bé, com us deia ràpidament, l'informe d'activitat el que ens diu és el nombre de clics, el nombre d'usuaris total que ha fet clic en aquell recurs o activitat i el darrer accés. Res més. Com podem veure, doncs, tots els continguts estan ordenats, igual que ho estan a l'aula virtual. Molt bé, primer informe. Després, l'informe de participació al curs. Aquest, recordem, que sí que ens permet fer més filtratge. Aquí, per exemple, li diré que vull veure l'activitat d'avaluació del tema 2, el període més igual, tots, vull veure els estudiants, evidentment, i de les accions m'interessa l'enviament. Li dic endavant i un cop ja tinc llistat el total dels estudiants, puc filtrar per grup. Si jo sóc la mestra del grup magistral de matí, de l'1, doncs filtraré només pels meus i veuré qui ha fet l'enviament i qui no.
recorda una mica aquest aspecte, no? No cal fixar-nos tant en el número de vegades, perquè no compta només l'enviament, sinó que hi ha altres aspectes que queden registrats en aquest número, sinó que el que més informació ens dona és aquest no o aquest sí. Val? Per tant, en aquest llistat jo podria seleccionar les persones que no i a través del desplegable enviaria un missatge, igual que en el cas anterior. Val? Si llisto tots els participants, igual. Bueno, de fet, amb això puc seleccionar-los tots o no, d'acord? I a través d'aquí podria enviar el missatge. Perfecte. Doncs l'informe de participació del curs, fet. I per últim, el de completació de l'activitat, que depenent de l'activitat que m'han anat realitzant els estudiants, aquest informe s'anirà enriquint, evidentment, de tots els xecs de colors, en aquest cas. Val? Aspectes destacables d'aquesta pàgina, doncs el tema del filtratge per noms. Això és una de les coses que canviarà de cara a la propera versió, canviarà una mica, tindrem més opcions de filtratge, per exemple. I també tenim la possibilitat de descarregar-nos aquesta taula en format Excel. Val? I això és interessant perquè aquí no tenim molts estudiants, però si tinguéssim molts estudiants no hi ha opció de llistar-los tots. Llavors ens surten diverses pàgines i hauríem d'anar clicant a les diverses pàgines per veure el quadre sencer. I, per tant, és possible que si teniu molts, molts estudiants, doncs això pugui ser una mica incòmode. Per tant, el tema de que es pugui descarregar és quelcom afegit que crec que pot ser d'utilitat en aquest sentit, sobretot quan tenim molts estudiants, com deia. Perfecte. Des d'aquí, el docent també pot fer algunes accions per indicar aquesta completació. Val? Si jo com a docent clico a sobre de, per exemple, els criteris d'avaluació d'aquests estudiants, me diu si vull rectificar o no aquesta completació. Li dic que sí i automàticament me la marca. Val? A mi me surt en vermell i m'indica d'alguna manera que això ho he marcat jo, és una rectificació que he fet. Val? Mira, ho marcaré de l'alum 5 també, que després el veurem. Vale. Perfecte. I això ho podria fer amb tots. Molt bé. Ara anem a veure com es configura això del seguiment de la completació, sembla? Tornem a l'aula virtual i anem a veure, per exemple, com configurar el seguiment de la completació d'un qüestionari. Si clico sobre el qüestionari, vaig a l'edició dels paràmetres i entre els aspectes configurables d'aquesta activitat tinc la de completació d'activitat. Sempre és la penúltima, o sigui que és fàcil de trobar-la. I aquí, evidentment, com que jo ja tinc marcades com que tinc marcats una sèrie de criteris, doncs, si ho desbloquegés, podria afectar les persones que ja han fet l'activitat. Val? Per tant, no ho tocarem, simplement és perquè vegueu quines opcions ens dona, per exemple, el qüestionari. A totes les activitats, torno a repetir, ho tenim... tenim la possibilitat de fer-ho, però dependrà del tipus d'activitat que tinguem unes opcions o unes altres. Molt bé. Un aspecte també interessant respecte al seguiment de la completació és que si ara, per exemple, el que us deia, no? Ja tenim l'aula virtual editada, maquetada i tenim totes les activitats a dins i volem editar el seguiment de la completació de manera massiva i els estudiants ja han fet algunes trameses, no passa res, perquè en aquelles activitats en les que hi hagi un registre més enllà de la visualització, és a dir, en el cas de les tasques que l'estudiant ha fet un enviament d'un arxiu o en el cas del qüestionari que l'estudiant ha fet un intent o en el foro ha fet un post, això queda registrat a nivell de campus virtual. Per tant, quan jo... estableixo els criteris de completació i aquell estudiant ja ha fet l'activitat i era justament el criteri de completació que ja havia marcat, doncs se li marcarà automàticament igual. Val? No passa, però, en els recursos, val? Perquè com que registra el nombre de clics, doncs, clar, no sap,
no sap com comptar-ho, no? Si ja ho ha fet, quantes vegades, tal, llavors prefereix no indicar-ho i en el moment en què l'estudiant fa el primer clic després de que això s'hagi configurat, ja queda marcat, val? Això sí, només es marca la primera vegada i ja no es torna a marcar més. Per tant, aspecte a tenir en compte. Molt bé. Doncs això és com es mostraria el seguiment de la compleció. Anem ara a una altra aula virtual i us ensenyaré com podem configurar el seguiment de la compleció en massa i per defecte. Val? I així ho tenim tot clar. Anem a l'aula virtual 3. Perfecte. Vale. Molt bé, mireu, en aquesta aula virtual no tenim cap recurs que tingui el seguiment de la compleció activat. Anem a comprovar primer si a nivell d'aula virtual tenim el seguiment de la compleció activat, que així també us ensenyo on trobar-ho, i seria aquí, a editar els paràmetres de l'aula general, o sigui, de l'aula virtual, perdó. I hi ha un apartat que diu seguiment de la compleció. Com us deia, per defecte, sempre ve activat i, per tant, jo ara, quan vagi amb aquesta activitat, per exemple, a l'edició dels paràmetres, puc veure la compleció de l'activitat i, per defecte, no hi ha indicada una compleció de l'activitat. Soc jo la que decideix si vull que sigui manual o que es compleixin una sèrie de condicions. D'acord? Això seria per fer-ho de manera individual en cadascuna de les activitats. I ara anem a fer-ho en massa, perquè com que ja tenim tota l'aula muntada, doncs ens serà molt més fàcil i serà molt més ràpid. Per fer-ho, anem a la rodeta d'engranatge, compleció del curs, i la tercera pestanya tindríem editar en massa la compleció de l'activitat. Molt bé. Aquí ens apareixen també en ordre lògic tots els recursos i activitats que tenim a la nostra aula virtual. I un aspecte interessant d'aquest espai és que per fer la configuració en massa de manera correcta és important que agrupem les activitats o recursos per naturalesa. És a dir, si jo tinc moltes tasques i vull que aquestes tinguin un seguiment de la compleció automàtic i cal que l'estudiant trameti quelcom perquè aquesta activitat s'entengui com a completada, el que faré serà seleccionar totes les activitats tasca. Perquè si barrejo, per exemple, activitats i qüestionaris, com que les condicions de compliment varien entre una i l'altra, em mostrarà el mínim comú, que seria la visualització d'aquell recurs, bueno, d'aquella activitat en aquest cas, i la data de compliment. Per tant, per fer-ho bé des del principi, jo seleccionaré totes les tasques. Val? Un cop les tinc totes seleccionades, edita, i aquí, com que totes tenen la mateixa naturalesa, totes són tasques, m'apareixen totes les opcions possibles. Li dic que s'han de complir una sèrie de condicions i cal que l'estudiant trameti quelcom, és la que m'agrada, des dels canvis. Ara ja m'apareix aquí la definició, perdó, l'opció que jo he marcat per a aquest seguiment de la compleció de cadascuna de les tasques. Ara anem a veure un exemple del que us deia, no? De si triem activitats de naturalesa diferent. Per exemple, triem un fòrum i triem un qüestionari. Anem a editar i, com veureu, només ens deix escollir la visualització requerida i, en aquest cas, fòrum i qüestionari també comparteixen la qualificació requerida. Per tant, aquesta també la podria habilitar. Val? Però, com que són activitats diferents, que tenen paràmetres específics que són diferents, doncs hi ha algunes opcions que no m'apareixen. De fet, aquí ja m'apareix un missatge que m'informa d'aquest fet. Llavors, cancel·lo.
Perfecte. Això seria per fer l'edició en massa. Si ara tornem a l'aula virtual, veurem que en totes les tasques ja tenim els checks. Val? Ai, mireu, una cosa que se m'ha oblidat comentar-vos és que no hem vist és com apareixia de noves aquest informe de compleció de l'activitat. Però si voleu en un moment, com que són quatre clics, ho puc treure i així no queda dubte de que és així. Edito, ho torno a treure, deixo els canvis. Molt bé, si torno a l'aula virtual, tornem a estar com al principi. I si jo vaig a l'apartat dels informes, mireu, l'últim que m'apareix és el de participació al curs i el de compleció de l'activitat no m'apareix. D'acord? Molt bé. Molt bé, i ara ens quedaria veure com fer una configuració del seguiment de la compleció per defecte, de cara a que si jo estic editant l'aula o l'estic generant ara, cada cop que jo insereixo una activitat tingui una configuració de la compleció determinada. Per fer-ho, tornem a la rodeta d'engranatge, a l'apartat de compleció del curs i en comptes d'anar a l'última pestanya anirem a la del mig. Configuració de l'activitat per defecte. Compleció de l'activitat per defecte. Molt bé. Aquí, en comptes de llistar-me totes les activitats i recursos que jo tinc a l'aula, simplement em mostra el llistat de totes les activitats i recursos possibles, no? De totes les que jo puc afegir. Llavors, per defecte li diré que vull editar la tasca, edita, i li dic que vull que es mostri com a completada quan l'estudiant trameti quelcom. I desem els canvis. Molt bé, aquesta condició ja està marcada. I ara, evidentment, no em canvia les activitats que jo ja tenia, perquè per això he de fer l'edició en massa, però el que sí que em fa és que quan jo activo l'edició i afegeixo una activitat tipus tasca, per defecte, a l'apartat de compleció de l'activitat ja tinc marcada aquesta opció. Llavors ja no cal que em preocupi d'aquesta part, perquè sempre que afegeixo una activitat ho farà d'aquesta manera. Ara que ja he afegit una activitat amb la configuració de la compleció, si vaig de nou a visualitzar els informes, ja m'apareix el de compleció de l'activitat. Evidentment, molt pobre, perquè només tinc una activitat, però ja m'apareix. Sí? Perfecte. Ara, si us sembla... Bueno, Judit, no sé si hi ha alguna pregunta. Potser més val... No, tot correcte. Vale, genial. Doncs aprofito per ensenyar-vos una mica com ho veu tot això l'estudiant, no? Tornem a visualitzar aquest primer espai que veiem al principi, on ja tenim... Desactivo l'edició... Vale. On ja tenim la compleció de l'activitat configurada, val? Algunes són de manera manual i d'altres de manera automàtica, i anem a veure com ho visualitza un estudiant. En aquest cas tenim l'alum 5. Li refresquem una miqueta. Vale. Mireu, recordeu que quan estàvem visualitzant l'informe de compleció de l'activitat hem fet algunes rectificacions, doncs, per exemple, totes les rectificacions també li apareixen marcades a l'estudiant, aspecte interessant, que de fet ell pot tornar a editar, però, bueno, almenys li apareix marcat. Aquestes serien les de compleció manual. I després tenim, per exemple, les de qüestionari o les d'activitat que les veu en línia discontínua. D'acord? Molt bé. Altres aspectes que us comentava que poden ajudar a l'estudiant a fer el seu propi seguiment serien les que ens apareixen al tauler, que són, per una banda, el tema del percentatge de compliment d'una activitat completa,
perdó, d'una assignatura completa, i, per altra banda, l'aspecte de la cronologia, no? On es mostren els esdeveniments propers. Mireu, aquí m'apareix l'activitat nova que havíem creat. Així que superactualitzat. D'acord? Llavors, vosaltres també com a docents veieu aquest percentatge i, per tant, és important que, evidentment, sempre que tingueu activitats amb complació definida, estiguin ocultes o estiguin visibles, seran comptades en aquest percentatge. Val? Us ho dic perquè a la Judit i a mi precisament ens havia passat en algun curs de Moodle, per exemple, no? Que teníem un recurs amagat perquè el teníem per a fer algunes anotacions de seguiment del curs i com que aquest tenia habilitat el seguiment de la compleció i estava ocult, doncs clar, els estudiants mai arribaven, o els participants en aquest curs, mai arribaven a tenir el 100% del compliment d'aquesta assignatura d'aquest curs, no? Llavors, moltes vegades sorgien consultes al respecte. Per tant, aspecte a tindre en compte. I això és tot el que l'estudiant pot visualitzar pel que fa al seu seguiment. D'acord? I ara sí, jo crec que ja no tinc res més a afegir. Espero que us hagi sigut un curs útil i, sisplau, si teniu qualsevol dubte o consulta, ara és el moment. De moment no hi ha preguntes, però si algú vol obrir el micròfon, com he dit abans, ho pot fer i ja teniu l'enllaç també per contestar a l'enquesta. Genial. Molt bé, doncs si no hi ha dubtes, ho podem deixar aquí. De nou, moltes gràcies per la vostra assistència. Entenem que el fet d'haver assistit ja implica que esteu pensant en tindre més cura d'aquest seguiment i, per tant, això ens posa contents, no? D'alguna manera tenim present que aquestes eines us són d'utilitat. I res més, fins la propera. Gràcies, Tània. Fins la pròxima.